important el remarcar que sense la pressió ciutadana, en aquest cas per un dret fonamental com el dret a l'habitatge i organitzat a través de la plataforma, hagués estat impossible que l'Ajuntament de Terrassa hagués decidit iniciar aquest procediment de sancionar a bancs i pisos buits. I també això ho podem, diguéssim, com certificar perquè aquesta proposta la vam fer concretament la plataforma, l'Ajuntament, fa 3 anys. Dintre de les diferents mesures que veníem treballant, no només la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa, sinó les plataformes en general, que era que els ajuntaments havien d'intervenir i que aprofitant la llei d'habitatge de Catalunya es podia sancionar els bancs en pisos buits, doncs instàvem a l'Ajuntament que aquesta fos una mesura que s'havia de prendre sí o sí de forma urgent per la situació d'emergència habitacional, i més en una ciutat com Terrassa, on estem parlant que hi ha aproximadament 15.000 pisos buits i entre 5 i 6.000 d'aquests pisos buits estan en mans de bancs. L'Ajuntament va rebre aquesta demanda, però el típic, que els semblava una possibilitat, però que havien d'estudiar la viabilitat d'aquesta proposta. Nosaltres vam seguir pressionant i, com explicava l'Ada, mitjançant la desobediència civil, perquè, com hem dit, seguirem intentant garantir un dret fonamental per a tothom i no permetrem que ningú es quedi al carrer mentre hi ha habitatges buits. I es va començar una interlocució, es va començar a través també de la plataforma i de l'Observatori d'Est un assessorament a l'Ajuntament per tal que pogués tirar endavant aquestes mesures i, per una altra banda, també garantint que el moviment com a plataforma donaria suport a aquestes iniciatives perquè creiem que són, diguéssim, fonamentals en aquesta situació que estem vivint. Llavors, farà aproximadament 6 mesos, entre 6 mesos i 9, l'Ajuntament va començar a obrir aquests expedients sancionadors, va obrir 725 expedients. Des de la plataforma ja ho vam viure com un primer pas i que l'Ajuntament, diguéssim, estava fent el que la plataforma i la ciutadania estava exigint, però al mateix temps seguíem desconfiant que això no s'aturés i que no fos, diguéssim, com un gest de cara a la galeria, però que no tingués transcendència a la vida de les persones. Vam continuar fent el seguiment i exigint a l'Ajuntament que no hi havia suficient en obrir aquests 725 expedients, sinó que volíem que comencessin a posar multes perquè l'Ajuntament ja ens havia transmès que hi havia expedients en els que es podia iniciar, diguéssim, la primera sanció coercitiva. I el compromís de l'Ajuntament va ser que abans d'acabar l'any 2013 posaria les primeres multes. I això també s'ha complert i just el dia o 2 dies abans d'acabar l'any va posar les 3 primeres multes, que són una primera sanció coercitiva de 5.000 euros, que exigeix i que torna a demanar, perquè crec que és important també destacar que previ a aquestes sancions coercitives s'han fet, com sempre hem fet la plataforma i l'Ajuntament va adoptar aquestes mesures del diàleg amb les administracions i d'intentar fer veure a les administracions que havien de cedir aquests habitatges per posar-los en la borsa de lloguer social municipal. Nosaltres també, amb l'experiència que tenim de negociació amb els bancs, també els vam dir a l'Ajuntament que seria impossible que de bona fe, sense cap pressió social darrere, els bancs cedissin aquests pisos. Com que amb aquestes negociacions es va complir el que dèiem i els bancs van dir que no cedien aquests pisos, el següent pas va ser posar aquestes multes i iniciar aquests processos sancionadors. Ara estem en la situació una mica també que us comentava abans, que no volem que aquestes 3 multes es converteixin en algo simbòlic, sinó que volem que l'Ajuntament, i a més que legalment i pel procediment administratiu que ha iniciat, està obligat a seguir sancionant aquests 725 expedients i també exigirem que s'obrin els 4.000, 5.000 expedients dels altres pisos buits que també hi ha a Terrassa i que estan en mans de bancs. Llavors la situació a Terrassa ara és aquesta i una mica fruit de tot això, des de la plataforma ens plantegem el que tampoc
és viable davant de la situació que això es converteixi en que només sigui l'Ajuntament de Terrassa el que tiri endavant aquest tipus de mesures, perquè a tota Catalunya, l'altre dia hi havia dades que aproximadament hi ha 450.000 habitatges buits, i llavors volem que els ajuntaments, com ha dit la d'abans, el govern ja s'ha posicionat que és el govern dels bancs i que vol governar de cara als bancs i en contra de la gent, i ara des de la plataforma volem que també els ajuntaments i les comunitats autònomes s'hagin de posicionar i hagin de decidir si volen prendre mesures d'aquest caire i fer polítiques i governar per la gent i per les necessitats de la població, o es volen convertir també en còmplices del govern central i fer polítiques i governar de cara als bancs. Aquest habitatge està tenint una utilització anòmala perquè està desocupat de forma permanent, perquè ha requerit a l'entitat financera que l'ocupés, i un cop s'ha fet aquest requeriment i li ha donat un termini perquè l'ocupés, ja sigui utilitzant els mitjans públics que posa a la seva disposició, com ja he dit, com és la cessió, com és garantir el lloguer a través de l'aval lloguer que té la Generalitat, però que té mesures similars a l'Ajuntament de Terrassa. Quan ha passat aquest termini i ni utilitzant els recursos públics ni per la via privada ha ocupat aquest immoble, se li imposa una primera sanció coercitiva que pot arribar fins a 3, repeteixo, del 20% de la sanció final, que en el cas de Terrassa són 5.000, però que podria arribar fins a 100.000, perquè la sanció final són 500.000, a fi de forçar que aquest immoble s'ocupi. Un cop això no s'ha produït i s'han esgotat les 3 multes coercitives, que el que intenten, repeteixo, és forçar l'ocupació, es pot procedir a la sanció del comportament antisocial. 5.000 euros ni res. No. Però en el cas de l'Ajuntament de Terrassa, com que ja ha passat el termini, sí que s'aplica la sanció. S'entén? Se'ls requereix, se'ls deixa un termini, si passat aquest termini no ocupen, primera sanció coercitiva. Donem un altre termini. Si no s'ocupa, segona sanció coercitiva, així fins a 3. Si finalment no s'ha ocupat, anem a la sanció definitiva. Les coercitives són el 20% de la multa definitiva. En el cas de l'Ajuntament de Terrassa, si veiem, no ha utilitzat la sanció màxima que podia utilitzar, sinó que s'ha cenyit a 25.000 euros i per això està imposant multes de 5.000 euros. O sigui, fins i tot la primera actuació en una situació d'emergència és prudent i al final el que està buscant no és una gran recaptació, sinó forçar que els bancs reaccionin i posin al servei de la població aquests pisos en desús.